conseller, rectora, rectores, afortunadament al capdavant de les nostres universitats hi ha més paritat de la que han reflectit els premis Jaume Vicens Vives. Rectors, presidents de Consell Social, primer tinent d'alcalde, professors, estudiants, és un plaer compartir amb tots vostès la inauguració d'aquest curs, del curs 2009-2010, i fer-ho aquí, a la seu de la Universitat Oberta de Catalunya. No només perquè enguany, com ens recordava la seva rectora, celebrem el 15è aniversari, sinó especialment també perquè s'ha consolidat com un referent dins del nostre mapa universitari. Un èxit que va estretament lligat al de les noves tecnologies i que el curs passat també, com se'ns recordava, va arribar als 43.000 alumnes. Aquesta universitat va néixer sota la inspiració afortunada de Gabriel Ferreter i d'altres persones també, quan internet no tenia ni de lluny l'actual omnipresència que ens descrivia molt bé la rectora. El seu caràcter pioner li va permetre actuar des del primer moment a partir de la comprensió i l'acceptació que les noves tecnologies no eren la meta, sinó un mitjà poderosíssim per democratitzar encara més el coneixement, per assolir millors resultats acadèmics i per fer una millor recerca. La presència i vinculació d'algunes de les figures més rellevants en l'anàlisi, conceptualització i divulgació de la societat xarxa va ser determinant en el projecte, en la seva evolució i amb el permís de tothom també en el seu èxit. Aquest camí obert per la UOC progressivament s'hi ha anat sumant la resta d'universitats presencials catalanes. Avui ningú qüestiona l'efecte multiplicador de les TIC, però també és veritat que ni Google ni Wikipedia, com tampoc anys enrere les calculadores o els propis ordinadors, supleixen valors clàssics als que també feia referència el conseller en la seva intervenció. El treball, la creativitat, la voluntat, l'esforç, sinó que els complementa. Cap dels avenços tecnològics no ha de ser entès com a substitut de l'esforç per adquirir, per aprofundir en els coneixements o en la recerca. La rellevància de la formació per al futur dels individus i les societats és un fet assentat i indiscutible. Una formació que ja no finalitza amb l'escolarització ni al final d'una determinada etapa obligatòria o postobligatòria, sinó que ens acompanya al llarg de la nostra vida. La universitat juga, afortunadament, un paper clau com a partícip d'aquest contínuum educatiu, perquè a banda dels continguts, a ella correspon dotar-nos de les eines necessàries també per adquirir nous coneixements i reciclar també els antics. En paraules del pensador nord-americà Alvin Toffler, es tracta d'aconseguir que els estudiants siguin capaços d'aprendre, desaprendre i reaprendre. Només així podrem formar professionals de qualitats atents als canvis i preparats per aprofitar les oportunitats i generar-ne de noves. Com millor sigui aquesta capacitació, més senzilla serà la imbricació entre formació també i ocupació. Un pont que aspirem a fer estable i bidireccional a tots els nivells, com ho demostra, per citar coses d'aquesta setmana, l'acord de mesures per a l'ocupació juvenil a Catalunya, que hem signat tot just fa un parell de dies. Són accions que formen part d'un camí que transcorre a diferents nivells i que la Universitat Catalana ja fa anys que transita a través de la progressiva implantació de l'Espai Europeu d'Ensenyament Superior. Els 321 o 323, encara no ho sé, però que ja s'han adaptat, demostren la voluntat de progressar, d'adaptar el nostre sistema universitari a l'àmbit comunitari, sense que això vulgui dir que hàgim renunciat a les nostres especificitats. La futura societat del coneixement europea es construeix des de Bolonya i a Catalunya, i Catalunya ha de ser. I ha de ser, lògicament, en positiu i, sobretot, reforçant també, entre altres coses, l'aposta per la recerca. Una aposta per la recerca que permeti evolucionar, que permeti trobar des de l'acadèmia i el laboratori respostes als múltiples interrogants que el món complex d'avui, cada vegada més complex, segueix plantejant-nos. Investigar per generar coneixement i per formar talent intel·lectual i investigador en tots els àmbits de les ciències i les humanitats. I permeti'm que subratlli que em refereixo a tots els àmbits de les ciències i les humanitats, des de l'estudi del nostre passat a la
prospecció sobre quin ha de ser el nostre futur, des de la nanotecnologia, la biomedicina, de la física nuclear a la psicologia, passant per l'evolució de les llengües, tots són camps importants. Precisament també d'aquesta visió de caràcter més global a la que feia referència la rectora en la seva intervenció. Bé, com ja s'ha dit, tanta importància tenen les patents, la generació de coneixement aplicat com la recerca bàsica i teòrica, indispensable per aspirar també a l'excel·lència. I per garantir la seva supervivència, l'arbre de la ciència necessita un creixement harmònic en el que cap branca quedi coartat, vegi coartat el seu desenvolupament. I per aquesta raó hem impulsat i acordat amb totes les universitats, entre altres signants, el curs passat, a final del curs, a començaments i a final de l'any passat, el Pacte Nacional per la Recerca i la Innovació, amb l'objectiu de garantir precisament la continuïtat en la coordinació de l'esforç públic i privat. El govern ha fet una aposta molt forta en recerca i desenvolupament en els darrers anys. De fet, en 5 anys hem multiplicat per més de 2 la despesa en aquest camp. I també voldria aprofitar l'ocasió per deixar clar que el pressupost de l'any 2010, malgrat l'austeritat i la contenció pressupostària a la que ha fet referència el conseller, austeritat i contenció pressupostària que afecta a les empreses, a les famílies i a les administracions, en tota la seva extensió, i que haurem d'aplicar en general, per tant, mantindrem, malgrat això, els objectius de despesa en recerca i desenvolupament que marca aquest pacte. Perquè cada euro gastat en formació i en recerca és un euro ben invertit. El poder de les idees no té preu, però necessita equipaments, inversions i entorns adients per fructificar. Necessita també moltes altres coses, però aquestes també. Per això, també hem incrementat el personal docent i investigador, per això destinarem 9 milions d'euros en beques per a la mobilitat a països europeus o invertirem, com vostès saben, 635 milions d'euros d'aquí a l'any 2015 la millora d'edificis i equipaments universitaris. Unes aportacions econòmiques que aniran acompanyades també d'una sèrie de reformes que prepara el govern. En primer lloc, volem dotar de major independència i autonomia l'Agència per la Qualitat del Sistema Universitari, encarregada de garantir una educació i una recerca de qualitat. També hem de reformar la llei d'universitats per adaptar-la al nou marc estatutari i millorar la governança també dels nostres centres superiors. I finalment, hem iniciat, com molt bé vostès coneixen, els passos perquè la Universitat de Catalunya pugui ser una realitat en un futur proper. No? No m'estendré més sobre aquest projecte que, com vostès saben, està en fase d'elaboració. Tanmateix, crec que l'objectiu és clar, és bastir el concepte i el projecte Universitat de Catalunya amb el consens de la comunitat universitària i també dels principals agents econòmics i socials de la nostra societat. La universitat s'ha d'adequar a la realitat, ens deia la rectora, tu veia, no? Crec que no hi ha manera més sintètica d'expressar el que la societat demana avui als seus centres superiors, a cadascun d'ells per separat, a tot el sistema universitari en general. Perquè si volem competir amb universitats europees i internacionals, si volem estar en condicions d'atraure i de captar estudiants, investigadors i projectes de recerca, hem de deixar, evidentment, de malbaratar energies competint a vegades entre nosaltres i hem de crear una estructura comuna que ens permeti ser més potents i més competitius i també més eficients a escala europea i internacional. Volem que la Universitat de Catalunya sigui sinònim de qualitat i d'excel·lència, una referència, a més especialment euromediterrània, integrada en les grans xarxes de coneixement. El conjunt de resultats científics i indicadors d'excel·lència universitària ens mostren que disposem d'una bona base, però no podem, evidentment, baixar la guàrdia. I acabo. Com veuen, tenim molta feina a fer durant aquest curs, tots plegats. I hem de fer col·lectivament, l'hem de fer col·lectivament amb tant de rigor i qualitat com individualment se'ns demana a cadascú de nosaltres en les nostres respectives responsabilitats. Estic segur que l'esforç tindrà la seva recompensa perquè a través d'aquesta aposta per la qualitat i l'excel·lència estem configurant la Catalunya de demà, n'estem definint
un dels punts cardinals de referència. Avui comença un nou curs i els encoratjo perquè tota la comunitat, els equips rectorals, el professorat, l'alumnat, el PAS, treballi per reforçar un model universitari basat en el coneixement, la recerca i en la innovació. Res més, moltes gràcies i declaro obert el curs acadèmic de les Universitats Catalanes 2009-2010.